L'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural donen suport a les mobilitzacions de SomEscola.cat en defensa del model educatiu d'immersió lingüística aplicat a Catalunya. Després de l'anunci de l'avantprojecte educatiu impulsat pel ministre Wert, es convoca a Berga una concentració dilluns dia 10 de desembre a 6:45 de la tarda. La concentració unitària per l'escola en català serà a la plaça de Sant Pere, amb el lema «Per un país de tots, l'escola en català». SomEscola.cat insta també tots els centres docents a penjar en un lloc visible els cartells amb el lema «Per un país de tots, l'escola en català» i a fer un breu acte reivindicatiu amb tota la comunitat educativa el mateix dilluns 10 de desembre a la sortida de l'escola. Així mateix demana que tothom s'assumi a la concentració per defensar una escola en català i 19 als plans del ministre Wert.